Soc la Maria Torres, assessora pedagògica de Didacta Plus. Avui, a Un Plus d'Educació, parlarem de com podem dissenyar i implementar situacions d'aprenentatge a les nostres classes de llengua catalana. Queda't fins al final perquè et donarem una eina per començar a implementar les situacions d'aprenentatge a la teva aula. Què entenem per situació d'aprenentatge? Per entendre què és una situació d'aprenentatge, en primer lloc hem de conèixer els seus dos elements clau. Un context definit on es planteja un repte que cal superar, un repte plantejat d'una pregunta que se situa dins del context. Afrontar i superar aquest repte requereix fer accions que mobilitzin i desenvolupin competències i sabers. Així, la programació d'una situació d'aprenentatge ha de constituir un full de ruta que ens permeti resoldre el repte plantejat dins el context escollit, d'una forma motivadora i assumible. Quins passos podem seguir per dissenyar-les? En primer lloc, cal cercar el context on vulguem incidir. Partim de la base que totes les activitats que formaran part de la situació han d'estar marcades en un context. Per això, abans de començar a dissenyar les activitats, hem de tenir clar quin serà el nostre paraigües. A continuació, cal relacionar aquest context amb el que vulguem que aprengui el nostre alumnat. Marcarem els objectius i les competències que volem que siguin capaços de mobilitzar un cop hagin passat per aquesta seqüència didàctica. En el tercer pas, resolem aquesta pregunta. Quin repte puc plantejar que permeti mobilitzar aquestes competències? Per exemple, hem detectat que el nostre alumnat té interès en l'addicció dels videojocs i volem aprofitar-ho per generar una situació que ens serveixi per acompanyar l'aprenentatge de competències d'expressió escrita i d'expressió oral. Davant d'aquest context i amb aquests objectius, podem plantejar diversos reptes, com ara que elaborin un podcast on parlin d'aquesta problemàtica i en facin difusió. Un cop tenim clar l'exoesquelet de la dinàmica, cal anar establint connexions amb el currículum. Quins criteris d'avaluació que surten de les competències que haurem escollit prèviament podem vincular amb els objectius d'aprenentatge plantejats? O quins sabers podem aprendre en aquesta situació d'aprenentatge? En aquest exemple, podem avaluar com s'han documentat, com han redactat el guió i com han exposat el que han construït i recollit. Cal entendre que al repte no hi podem arribar de forma aïllada, sinó que haurem d'anar participant en diverses activitats que ens permeten entrenar i desenvolupar les competències necessàries per fer front al repte plantejat. Per això, el següent pas serà dissenyar les activitats que formaran part de la situació d'aprenentatge. Seguint el nostre exemple, abans de gravar el podcast, haurem d'haver elaborat el guió amb diferents moments per a l'intercanvi d'esborranys i textos i haver assajat l'expressió oral. També és important establir com avaluarem i quines eines usarem per recollir les evidències d'aprenentatge. Tenint en compte que l'alumnat ha de participar en diverses activitats que el prepari per afrontar el repte plantejat, també és important que participi en diferents moments d'avaluació i feedback, que aquest ajudi a autorregular també aquest procés. I finalment, caldrà situar cada activitat dins del marc de la situació, programant i temporitzant cada pas dins del calendari. Per acabar, et volem mostrar un exemple pràctic d'una situació d'aprenentatge que trobaràs al projecte Punt Molat de Llengua Catalana per a tercer d'ESO, que és el diari digital Punt Molat. A continuació, en descriurem pas a pas els elements vinculats al disseny que hem explicat als punts anteriors. Context. Hem detectat que tenim un alumnat interessat en diversos temes d'actualitat i ens agradaria treballar-ho amb ells a través de la cerca d'informació i la redacció de textos. Per fer-ho, plantegem uns objectius d'aprenentatge i competències que volem que l'alumnat mobilitzi durant la situació i també el repte que volem que sigui capaç d'afrontar al final. En aquest cas, plantegem la participació en un joc de rol en què l'alumnat treballarà com a periodista d'un diari digital i haurà de redactar diversos textos vinculats als gèneres periodístics, articles d'opinió, entrevista, reportatge, entre d'altres. Establim els criteris d'avaluació que ens permetran avaluar la consecució dels objectius que ens hem plantejat i també les activitats que ens entrenaran per poder redactar amb èxit les diferents notícies que els demanen des de la redacció del diari. Finalment, establim una rúbrica, com aquesta que veieu en pantalla, que ens permetrà avaluar si la participació de l'alumnat en aquesta situació d'aprenentatge ha permès que s'assoleixin els objectius plantejats. També és important programar en quins moments s'avaluarà, en quin moment farem cada activitat i situar tota la seqüència en un calendari. Al projecte Punt Molat trobareu 3 situacions d'aprenentatge com aquesta per a cada curs, amb les seves programacions corresponents preparades per a l'aula. Per acabar, t'oferim 4 consells pràctics que et poden servir de motor per començar a crear i aplicar les teves pròpies situacions d'aprenentatge a les classes de llengua i literatura. Aprofita el que veus dia a dia, temes de moda, tendències, darreres notícies o altres aspectes que formin part del context de l'alumne. Trenca els llindars de l'aula. Busca vincles de la llengua amb la vida quotidiana de l'alumnat, perquè vegin que el que aprenen no és aplicable únicament a l'aula. Orelles sempre obertes. Parteix i vertebra la situació d'aprenentatge a través de preguntes pròpies que hagi formulat l'alumnat. No tinguis por a formular. Programa de forma flexible i no tinguis por dels canvis de programació. Ara que ja coneixes una mica més aquesta metodologia, podràs descarregar una activitat gratuïta a la descripció
descripció d'aquest vídeo. No oblidis deixar el teu m'agrada i seguir-nos als nostres perfils d'Instagram i YouTube. Cerca a les teves xarxes socials l'usuari Didacta Plus i ens trobaràs.